En aquesta pràctica d'Inkscape dibuixem una carpeta semblant a aquesta, que, si fa no ho fa, és l'estil de carpeta que es fa servir com a icona en els sistemes operatius per marcar la distribució en directoris del disc dur. Comencem per pintar un rectangle. No tenim cap limitació pel que fa a dimensions o a proporcions, per tant, ho farem a gust. Aquest rectangle té les vores quadrades quan les carpetes les tenen redones. Per tant, convendria que les féssim en les vores redones. Per això, en la línia de rectangle marcada, estiram aquest manejador rodó del cantó i les vores tornen redones de cop. Ara bé, les carpetes, en aquest estil de carpetes, la vorera de dalt, els cantons de dalt, són redons, però de baix no ho són. Per aconseguir aquest efecte, marcam la carpeta i la duplicam, control D. En el duplicat, o desduplicat, en guardarem una còpia per si de cas, tornant a duplicar la carpeta, i sobre aquesta ja hi farem feina, la fem tornar un poc més petita, més baixa, i en aquest rectangle que hem fet més baix, agafem la línia de rectangle i li estrenyem els cantons. Així, a vista, tenim una carpeta, un rectangle, que té la part de dalt arrodonida i la part de baix. Com que realment no tots són dos rectangles un amunt l'altre, però ara els agafem tots dos i en la línia camí les unim. Queda una sola figura, que ja no és un rectangle, ja és un camí, en la part de dalt rodona i la part de baix rectangular. Per donar aquest efecte de carpeta, com dic, fes una pestanya petita d'aquí de vora. Per això tornarem a agafar una altra vegada la línia de rectangle, fem un rectangle petit, li redonim un poc les voreres i el traslladem aquí damunt i en tenir-li marcam els dos objectes que tenim i les tornem a unir com hem fet abans. Ara tenim un sol objecte, que és una carpeta, amb una pestanya on presumiblement s'hi ferrarà ret el que identifica la carpeta. Aquesta carpeta, per donar-li un aspecte més realista, convendria que fes un pot d'ombra. Per això el duplicam, control D. És duplicat el feim de color negre i fet això, control majúscules F, cridam el menú de colors i feim difuminat a gust, poc a gust el cantó. Guardarem aquesta eina a un costat i baixarem l'ombra a davall la carpeta. Si la veu un poc, la podem fer més picant, per exemple, la fletxa sobre amunt, és a dir, desplaçant-la, només redons, desplaçant aquesta ombra un poc per amunt si ho trobem correcte. De moment ho deixarem així i ara, per evitar problemes, agruparem tant la carpeta com la seva ombra, control G. Ara tenim un sol, no és un sol objecte, és una acumulació d'objectes, però que es mouen tots junts. Bueno. Sobre aquesta carpeta hauríem de posar la tapadora. La tapadora ens ocasiona, la tapadora vull dir la part de davant de la carpeta. Aquesta part de davant ens ocasiona el petit problema que tenia la carpeta. Hauria de tenir la part inferior recta i la part superior arrodonida. Farem exactament el mateix que hem fet abans en la carpeta. Ho dupliquem, el duplicat el fem més curt i com que encara és un rectangle, agafant els rectangles i li estrenyem els cantons de tal manera que a la vista aquest boixí de carpeta torna a ser una figura que té la part d'alta rodona i la part de baix recta. Aquestes dues figures que hem fet les unirem camí unió i per donar aquesta impressió d'obertura l'hauríem d'esbiaixar. Hi ha una manera de fer-ho senzilla, objecte, transformació, tors. De tors serem poc més o manco, menys 12 graus. Menys 12 perquè s'anirà cap a la dreta. Si ho haguéssim topat cap a l'esquerra, la torçaríem 12 graus. Si diu 12 diu una altra cosa. Realment això va a gust del consumidor. Ara aquest bocí que hem fet també hauria de fer un pot d'ombra, per tant el duplicarem, farem negre la part de damunt, li difuminarem la vorera, això ho podem tancar, enviarem aquest difuminat a darrere, el traurem un poc perquè se'l vegi i juntarem
les dues peces, és a dir, la tapadora i la miqueta d'ombra que li hem fet, una ombra en aquest cas dissimulada, control G. I ara posarem la part de davant de la tapadora a sobre de la carpeta. La podem fer un poc més petita perquè se noti millor, un poc més cap a la dreta, així. I ara ens queda posar-hi de dins el paper. El paper fem un rectangle, no molt gros, esclar, blanc, un moment. I aquest rectangle blanc, naturalment, també ha de tenir nombre, per tant, control D, la part de damunt negra, difuminat, tornar a amagar els menús de transformació, havíem difuminat per avall, el crem un poquet, perquè se'l vegi. Potser així n'hi haurà prou. Així tot. Així. I juntem les dues figures perquè no es mos desquadrin en la feina. Control G. La duim a la carpeta, que se la deixem de tal manera que guaiti una miqueta, que se la vegi, però potser el podem fer tornar un poc més petita, així, si hem de poden manejar. Hauria d'estar en aquesta alçada, així. I ara la tirem un poc per avall, perquè quedi a davall la part oberta de la carpeta. I amb això vam per acabar la carpeta feta amb Inkscape.